Ahir a la vesprada, el Saló de Plens de l'Ajuntament de l'Olleria va ser l'escenari escollit per a rebre a l'equip cadet de l'Escola Municipal de Tenis de l'Olleria, subcampió autonòmic, i a 7 joves de l'equip aleví de l'Escola Municipal de Futbol Sala de l'Olleria que van participar este mes de juliol en el Mundialito Costa Blanca Cup. José Vidal, alcalde de l'Olleria, i Vicente Oviedo, regidor d'Esports, rebien els joves que van estar acompanyats per entrenadors i familiars. Els esportistes rebien de mans de l'alcalde i el regidor uns diplomes nominatius amb les seues fotografies com a mostra d'agraïment i de reconeixement pels èxits aconseguits, com comentava l'alcalde José Vidal. Este acte d'homenatge i de reconeixement als xiquets i xiquetes amants i practicants del deport que han representat a les escoles municipals de l'Olleria, tant a l'equip de tenis com a l'equip de futbol sala. Uns, l'equip de tenis, per haver ascendit a la segona divisió autonòmica, i el futbol sala per haver participat i haver quedat en quart lloc en la Costa Blanca Cup, que és el que s'entén com el mundialito de clubs d'aquestes categories. Per la seva banda, el regidor d'Esports subratllava que l'acte és un més que merescut reconeixement al treball, esforç i il·lusió, i no solament referint-se als joves esportistes, sinó també als seus entrenadors i familiars. L'Ajuntament de l'Olleria vol reconèixer el treball, l'esforç i la il·lusió, no sols dels xiquets que ens acompanyen i que formen part de l'Escola Municipal de Futbol Sala i de l'Escola Municipal de Tenis, sinó també dels entrenadors i de les famílies. Vosaltres, millor que ningú, sabeu que l'esport és companyerisme, convivència, sacrifici i satisfacció i molta alegria, i a vegades moltes decepcions. Però l'esport és un hobby i, per tant, és una manera de viure i s'han d'anar acostumant a totes aquestes coses. Els 7 xiquets de la categoria d'aleví de futbol sala van competir del 10 al 16 de juliol en el Mundialito Costa Blanca Cup, quedant en un merescut quart lloc aconseguit després d'enfrontar-se als 12 equips que van participar. Els jugadors de l'equip de tenis van aconseguir ser subcampions autonòmics. També va intervenir en l'acte l'entrenador de l'Escola Municipal l'Olleria Futbol Sala Aleví, José Bleda, qui va manifestar estar molt orgullós de tots els alumnes. Sinó que en aquestes categories haurien d'anar totes les escoles a torneos d'aquest tipus, independentment si guanyen o deixen de guanyar. Perquè, jo crec que l'experiència que uno agarra ahí és impressionant, o sigui, a nivell de tot. Primer, perquè hasta que no el claves, en este cas, en 8-9 xiquets, una setmaneta, que sí, els coneixes perquè estàs entrenant en ells, però realment el viure junts no saps com van a reaccionar. Bleda va aprofitar el moment per a fer lliurament a Vicent Oviedo d'un detall que al mateix temps li va ser lliurat a Bleda per part de l'organització del Mundialito. Per la seva banda, José Querola, entrenador de l'equip de tenis de l'Escola Municipal de l'Olleria, destacava la importància de l'assoliment aconseguit, quedar subcampions de la Comunitat Valenciana i pujar de categoria en el primer any com a federats. Però nosaltres anem en la humilitat que vam a començar des del principi, vam anar allí, vam poder treure 2 o 3 partides que al final se van perdre, i l'experiència, igual que han tingut des de futbol, van tindre nosaltres allí en el tenis, o sigui, vam entrar, això pareixia un hotel de 10 estrelles, sé que no existissin, o pocs existissin, però te veus allí 6-7 pistes, un bar que dius mare de Déu, on se clavem, entrem per ací i per allà. I molt bé, els xiquets s'ho van passar bé, vam fer el que vam poder i estic molt content d'ells sobre aquest aspecte. L'acte va finalitzar amb el lliurament de diplomes i la foto de família. Tant els xiquets com els pares estaven ben contents per l'acte realitzat per part de l'equip de govern.